Hola, anem a veure un altre tipus de problema que sol eixir en les proves PAU, que és la variació de la gravetat amb l'altura. En aquest cas anem a veure una qüestió que ha eixit tant en juliol del 2016 com en juny del 2012. L'enunciat diu: el mòdul del camp gravitatori de la Terra en la seva superfície és una constant de valor g sub 0. Calculeu a quina altura h, des de la superfície, el valor del camp es redueix a la quarta part de g sub 0. Feu en primer lloc el càlcul teòric i després el numèric, utilitzant únicament aquesta dada. Radi de la Terra, 6.370 quilòmetres. Sabem que el camp gravitatori depèn de la distància a la que ens trobem de la massa que el produeix. Però hi ha una sèrie d'enunciats en la que ens diu que ens trobem a una altura h de la superfície de la Terra o de la massa que la produeix. Aleshores, nosaltres el que tenim que tindre en compte així és que aquesta distància va ser igual al radi de la massa que produeix el camp gravitatori, que en aquest cas és la Terra, més l'altura a la que ens trobe, l'altura que ens trobem o la que ens estiguem preguntant o el que siga. Aleshores, el que ens estan demanant en aquest problema és quin és el valor d'eixa h per tal que el camp gravitatori siga igual a una quarta part del camp gravitatori de la Terra. I encara que en la fórmula us he ficat els vectors, nosaltres així sabem que el camp gravitatori serà apuntant a la Terra i podem treballar únicament amb el mòdul. Aleshores, nosaltres el que tenim que fer és resoldre aquesta igualtat i el que faré serà substituir amb lletres per a cada situació. En la primera tindrem que la constant gravitatòria per la massa dividit per la distància que serà el radi de la Terra més l'altura al quadrat. Això haurà de ser igual a un quart del camp gravitatori terrestre en la superfície, que serà una vegada més la massa, dividit en aquest cas per el radi de la Terra al quadrat. Vale? Perdó, així se m'ha olvidat la constant gravitatòria. Aleshores, podem començar per eliminar la constant gravitatòria que apareix en els dos costats de la igualtat i la massa. I podem reescriure la nostra equació de manera que r més h al quadrat serà igual a 4 vegades r al quadrat. Vale? Si fem l'arrel quadrada dels dos termes, ens quedarà que r més h serà igual a arrel quadrada de 4 per r, que serà igual a 2r. Vale? I si r més h és igual a 2r, vol dir que r és igual a h. Este serà el càlcul teòric que ens està demanant i el càlcul numèric, doncs bé, si r és igual a h, vol dir que h és igual al radi de la Terra. 6.370 quilòmetres. És a dir, que a una altura de 6.370 quilòmetres sobre la superfície de la Terra, és a dir, 2 vegades el radi de la Terra, el camp gravitatori s'haurà reduït a una quarta part. Espero que us resulti útil. Adeu!